vaig tornar al teu llit, a fora, ja feia estona que havia deixat d'anar a la meu, ja no hi era, però hi eres tu. Aleshores va sonar una cançó i vaig pensar, seràs cantant. Aquesta és la teva història. La meva mare explica sovint el dia del meu naixement la història perfecta d'una mare perfecta, com que va al meu voltant. Una vida perfecta, una família perfecta, fins i tot quan el pare va morir, la nostra tristesa va ser una tristesa perfecta. Una casa perfecta, el carrer perfecte, d'una ciutat perfecta, un promès perfecte que m'estima amb una total perfecció, uns plans de casament perfectes, perfectament planificats, una cerimònia perfecta, amb un futur perfecte i uns fills, nen i nena, perfectes. Alguna cosa que t'ha trencat tanta perfecció? Amb qui parles? Amb ningú? Ja saps que no m'agrada que parlis amb els nens. Sí, ja ho sé, mama. Sí, la noia de Rosa ho sap molt bé. La seva mare li ha dit cada dia de la seva vida. No parlis amb estranys. No parlis amb estranys. És perillós. No t'hi apropis. No te'ls miris. No somriguis. El món és ple de gent malalta. Gent corrompuda. Pervertida. Mala gent. Homes que busquen noies guapes. Simpàtiques. Innocents. Com tu. El món és ple de males persones. Això mateix.